En aquest ben dit parlarem de l'ús d'amunt i avall enfront de dalt o baix. Amunt vol dir en direcció ascendent i avall en direcció descendent. I precisament per aquest sentit de direcció, l'un i l'altre poden anar reforçats per la preposició cap amunt o cap avall. En la parla habitual, amunt i avall s'utilitzen correctament, amb l'avantatge de fer una distinció útil entre moviment enfront de situació estàtica indicada per dalt o baix. Si vas amunt, espera amb dalt, o l'euro va amunt i avall en la cotització. Però darrerament, alguns influïts pel castellà utilitzen a baix i a dalt o recorren a les combinacions incorrectes cap a dalt i cap a baix per a indicar direcció. Com que en castellà arriba i abajo expressen tant situació, estar arriba o estar abajo com direcció, ir arriba o ir abajo, hi ha qui calca aquest ús empobridor. I en entrar a l'ascensor a vegades sentim aneu cap a dalt o cap a baix, en compte de aneu amunt o avall, o aneu cap amunt o cap avall. O sentim també tira l'interruptor cap a dalt, en lloc de tira l'interruptor amunt o cap amunt. Una regla pràctica. Si indiquem direcció o moviment, direm de baix cap amunt o de baix amunt i de dalt cap avall o de dalt avall. Així, de dalt a baix no indica direcció, sinó de banda a banda o completament. Per tant, diem els vidres s'han de netejar de dalt a baix, si volem dir del tot, mentre que els vidres s'han de netejar de dalt cap avall si indiquem que s'han de netejar en direcció descendent. Notem a més les expressions de més en amunt o en avall. Per exemple, d'aquella lloma en avall ja és terme de la Pobla. El penjoll deu costar de 500 euros en amunt. Els estudiants tenen tots de 16 anys en amunt. A banda del moviment, amunt i avall indiquen també situació més alta o més baixa expressada per referència a un punt. En aquests casos, solen anar acompanyats pels adverbis més o molt o ben. Trobaràs un forn 2 carrers més avall. Viu molt amunt, a la 12a planta. Com a hàbil intrigant, va arribar ben amunt en el règim. Amb aquest significat, amunt i avall valen també per a les referències en els escrits que remeten a passatges anteriors o posteriors. Amunt hem apuntat les causes que analitzarem avall en els capítols successius. Amunt i avall també poden usar-se darrere de substantius, sovint amb vies o cursos d'aigua o amb parts del cos, quan indiquen una direcció. I ara anirem sent d'amunt fins al cim. Riu avall trobareu un pont medieval. Vaig notar espantat que una aranya en corria braç amunt. Per acabar, amunt i avall s'usen com a interjeccions que expressen encoratjament o aprovació, o bé al contrari, rebuig. Au amunt! Amunt la lluita per la llibertat, avall la tirania. Ben dit, usarem amunt i avall, i no dalt ni baix, quan indiquem direcció. Aneu amunt o avall? Tireu la palanca amunt. Corria escales avall. O quan expressem situació relativa superior o inferior, com en viu 2 carrers més amunt, i ho presentarem resumit unes pàgines avall.